Què tal com estan? L'entrevista d'aquest cap de setmana té un protagonista. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Hola, bona tarda. No, ho he dit malament. Repe! Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Una altra vegada? Ostres! Bona tarda. Bona tarda. Veieu que em costa? Amb tanta il·lusió i tanta energia que al final no l'hem pogut fer. Hem estat en contacte amb vosaltres a través del correu electrònic i us hem oferit per oferir-vos xerrades i conferències telemàtiques. Bravo, bravo! La pandèmia de la Covid-19 ens ha deixat a casa molts mesos i ens ha... Estem agraïts també als professors i professores que vindran a reprendre les activitats de l'aula al setembre, però estem agraïts sobretot Aquesta fita ens semblava impossible fa uns mesos, però contem amb el suport de l'Ajuntament, que ens garantirà un espai de seguretat... No, ara jo. L'hem de repetir, eh?